Després de la criminalització sofarta per diferents col·lectius en defensa dels animals, com els detinguts pel suposat alliberament de bisons o el cas de Neco Pérez, els quals van ser detinguts amb mètodes aplicats en operacions antiterroristes, en aquest sentit, el passat 6 i 7 de desembre es celebrava a Madrid el Congrés contra la Repressió. L'event organitzat per Igualtat Animal, amb la col·laboració de Unidos contra la Repressió i Last Chance for Animals, i on van participar activistes, periodistes, advocats, fiscals, jutges, psicòlegs i sociòlegs de diferents països realitzant conferències, videoconferències, taules rodones, on es va parlar també de temes com la criminalització de l'activisme, la tortura i els maltractaments a l'Estat espanyol, la repressió soferta pels moviments socials, el control social com a forma de repressió, la defensa dels animals, la llibertat de premsa, els drets dels treballadors i l'ecologia. Els objectius de l'event foren compartir les experiències dels col·lectius afectats i la recerca de vies d'actuació contra la repressió.